que alguns venen expressament per a rebre classes pràctiques. És el cas d'una coreana que en arribar de Seül s'ha acostat a l'Albufera de València perquè l'ensenyen. Sense temps de recuperar-se del jet lag, Won Sun-yang es posa el davantal d'este restaurant del Saler per a rebre una lliçó pràctica de paella Sofia, o saviesa de la paella. El mestre és Rafa Gálvez, copropietari, amb Dolores Baixauli, d'este restaurant situat enmig de la Marxant. Won-sun va decidir aprendre a fer paelles en tastar una feta a l'estil coreà cuinada per un oncle seu. En la preparació del seu viatge a Espanya, va entrar en contacte electrònic amb Dolors, que la va convidar a una classe especial per a ella. La sorprèn que la nyenya siga de Taronger i que l'arròs d'esta paella el cultiven en els camps del voltant. La cuina no és la que deu de viatjar, és la persona, el client, el viatger, el que té que anar fins a on està la gastronomia, la cuina. El llibre de visites del restaurant està ple de comentaris de clients dels 5 continents. La fama es deu a un programa de viatges narrat per Gwyneth Paltrow. Won-sun ha regalat a Dolors un exemplar del llibre Spain on the Road en llengua coreana. Alguns animals sorprenen. Miren, si no, el que pot fer esta vaca d'una granja anglesa. Amb la llengua